seguiment de serveis socials. Des que es va iniciar el projecte d'escacs educatius, tenim un 13% de millora en competències matemàtiques del nostre alumnat. Gradualment, cada any, va augmentant aquest percentatge. I un tercer aspecte molt important és la satisfacció no només de l'alumnat, sinó de tot el professorat, l'equip directiu i fins i tot el propi Ajuntament del Prat. Comencem. El nostre centre es troba al barri de Sant Cosme. Tenim un 33%, pel que fa a la diversitat cultural, 33% de comunitat gitana del nostre alumnat, 28% comunitat musulmana, 22% paios i 18% d'altres orígens. Pakistan, Índia, Sud-amèrica, etc. És un centre de màxima complexitat. Passa? Ara. Sobre el projecte educatiu, punts fonamentals és procurar la integració, la inclusió, la interacció amb la comunitat. Tenim un projecte d'escola verda molt potent, també, i per descomptat la innovació metodològica. Podeu veure aquest vídeo sobre la nostra escola fet pel Departament d'Educació, quan tingueu temps, perquè aquí no tenim la possibilitat. El projecte d'escacs, igual, fet per nosaltres mateixos, subjectius generals, com ens organitzem. Bàsicament, una classe setmanal d'escacs educatius de manera transversal de P3 fins a 6è, amb 2 mestres a l'aula, desdoblament depenent de l'activitat quan sigui necessari. Avaluem per observació rúbriques, matemàtiques, valors, aprendre, autonomia i iniciativa personals. Treballem de manera transversal, tenim una comissió d'escacs. A més, d'aquesta hora setmanal, hi ha un ús transversal en diferents àrees per les tutores i els especialistes. I en altres espais tenim presència dels escacs, a l'hora del pati, com a element decoratiu, activitat extraescolar, una jornada dedicada en exclusiva als escacs, dia dels escacs en colors, escacs humans, un bloc especialitzat, exemples de la casa d'escacs amb diferents transversalitats, la rúbrica d'autoavaluació, on avaluem els àmbits que us he comentat. Encara que faci fred, com podeu veure, els alumnes surten al pati, tenim reptes quinzenals, extraescolar, reptes quinzenals per a cada cicle. Els escacs humans, vaig passant, perquè tenim poc temps, a veure si passa. Algunes claus, el que us havia comentat. S'ha format tot el claustre durant 3 cursos consecutius, fent formació de centre, formació interna de centre, el curs passat hi hagué, nosaltres mateixos, assistència a tallers, jornades d'educació, escacs d'educació, hi ha una gran implicació del professorat i està reconegut ja oficialment pel Departament d'Educació com a projecte d'innovació pedagògica. S'ha visitat a Leoncio García, periodista d'escacs més important del món, considerat, entrevista a la ràdio de la nostra directora. Si voleu ampliar, aquí teniu el reportatge del País de Leoncio García sobre els escacs educatius a Espanya, on cita la nostra escola, 4 pàgines dedicades al projecte d'escacs de llobregat.com, el web de l'escola, l'Instagram, i el blog on teniu un projecte d'escacs que us el podeu descarregar, són 70 pàgines en PDF, el canal de YouTube que tenim també i qualsevol cosa, les meves dades de contacte. Moltes gràcies.